¿Alguna pregunta, Miss? ¡A bailar! Me he bloqueado. ¡Marcos, despierta! ¡Houston, está Marcos en la Tierra! ¡Levántate! Yo, si de verdad pudiera pagarte esos billetes a Houston, te lo pagaba. ¿Tú sabes dónde queda Houston? A ver, dime. No sabes ni de lo que te estoy hablando, ¿verdad? En esta... No, hombre, el planeta. Como si fuesen marcianos. Miss Huelva, que sí está clasificada, ¿no? No, Huesca, perdón. Comença avui a ser més realitat aquesta Catalunya ciutat? Senyor Heu, senyor Ballesteros, senyor Ros? La Catalunya ciutat i la Catalunya en xarxa. ¿Queréis intentarlo otra vez? Catalunya ciutat, Catalunya en xarxa, diu senyor Ballesteros. Sí, perquè és tan important... Això no serveix per res. Els que tenen entrada, els autocars... Moltes gràcies, guapo. De Nueva York, d'Austràlia, de Sud-àfrica... Collons, la targeta del Llamuela és expulsió. Poder tindré que fer com fan tots els entrenadors. Coño, cómo se ha puesto el tío, ¿eh? I que els jugadors no em diguin més fill a mi, que sóc un gilipollas. Tranquilo.